El Festival Internacional del Circ de Figueres ha generat en la darrera edició un impacte econòmic a la ciutat d'1,4 milions d'euros. Són dades d'un estudi municipal encarregat a la consultoria Valdric i Mónitz. El Festival del Circ de l'edició d'enguany ha tingut aquest impacte econòmic a la ciutat d'1.400.000 euros, arrodonint. Això significa que per cada euro que l'Ajuntament inverteix en aquest festival té un retorn econòmic de 10,44 euros. I això en un festival que té un grau de dependència de l'aportació municipal, és a dir, el pressupost del festival té un grau de dependència de l'aportació municipal d'un 14%. A part de tenir un retorn econòmic directe, que en l'imaginari de cadascú, quan sent Figueres lligat a un festival de circ, un festival acústica o un altre esdeveniment d'èxit, en aquest sentit, fa que altres iniciatives positives o que tothom vulgui viure la seva experiència a la ciutat lligat a un referent positiu. L'estudi també destaca la projecció internacional del festival a través de la seva elevada presència mediàtica. En aquesta presentació també s'ha parlat del futur de l'esdeveniment pendent de convenis o concursos. De cara a l'edició del 2018, l'alcaldessa és més positiva que el promotor, que ha dit que a dia d'avui la continuïtat no està garantida. I nosaltres estem dient, l'any que ve volem festival de circ, quan dic nosaltres vull dir govern, volem festival de circ i el compromís és que en el pressupost de l'exercici de 2018 hi hagi la consignació o la subvenció per a fer el festival de circ. El procediment per arribar aquí, evidentment que s'ha de fer i es farà i els tècnics ja hi han tramitant, però de la mateixa manera que hi ha hagut subvenció aquest 2017 i conveni que s'assignarà en els propers dies un cop aprovat el pressupost, depenia d'això, doncs evidentment si s'incorpora en el pressupost de 2018 el Festival del Circ i si s'hi vota a favor, en aquest sentit, hi ha d'haver Festival de Circ. I simplement, hem estat molt feliços durant 6 anys de convertir Figueres en la capital del circ. I a partir d'ara nosaltres seguirem estimant la ciutat, seguirem fent el que més ens apassiona, que és fer feliços espectadors, i veurem de quina manera, com i a on això es pot fer. Però avui, si feu una pregunta de si hi haurà festival o no l'any vinent, doncs no us puc dir ni que sí ni que no. Avui us puc dir que no ho sé. En la darrera edició, el festival va superar els 31.000 espectadors i va generar 2.000 pernoctacions de visitants en hotels de Figueres.